Carnaval, aquell dia on pots convertir-te en allò que vulguis ser per unes hores. Però a banda, també és un espai de reflexió i sobretot de reivindicació. Aquest any la Rua de Cardedeu ha estat marcada pel volum de nens per aula i per l'eliminació de línies per curs. Som del Dolors Graners i anem disfressats de supersardines enllaunades. I bueno, fem una mica de comparsa, diversió i reivindicació. Volem que baixin les ràtios de les escoles i que no treguin línies a Cardedeu. I hem adaptat la disfressa a la nostra reivindicació. Bueno, es va donar com una idea d'intentar que tothom anés una mica de la idea aquesta al mar. Al final hem decidit que anem nosaltres sota el mar. I bueno, la veritat és que al final hem fet un sota el mar una mica reivindicatiu i hem fet així una cançó. Hem fet una cançó pròpia, que l'hem gravat i tot, amb una lletra que parla una mica del tema de l'ensenyament, de que són masses alumnes per classe, bueno, tot una mica la reivindicació aquesta de... Sí. Aquest any el Carnestoltes canviava de dia i hora, cosa que ha permès que més col·lectius a banda de les ampes de les escoles participin en la Rua d'enguany, així com el RAC, Adiscar i la urbanització de Sant Julià del Fou. Totes i cadascuna d'elles ens han portat disfresses molt variades i curioses. Anem de vespes, com podeu veure. La veritat és que ens ho hem passat molt bé preparant les disfresses, perquè hem estat molts dies quedant els caps de setmana per poder preparar-la. I bueno, a veure com va la rua, si no ens quedem pel mig tirats. Anem amb la carrossa del Vilanari, de l'escola, i anem de circ. Nosaltres som els pallassos i estem ambientats amb el circ. Anem de galls, perquè anem de galls de festa, perquè celebrem el 30è aniversari d'Esplai, com diu allà. Però què té el carnaval que engresca tant a petits com a grans? Pues la veritat és que nosaltres som un grup que ens apuntem a qualsevol festa i tenim moltes ganes de ballar i sobretot els nens de passar-s'ho bé a la rua. Bueno, pues la gresca, que ens ho passem bé, que sortim al carrer, que els nens s'ho passen teta i nosaltres aprofitem també per passar-nos-ho bé amb els nens. Bueno, tot això, que és una oportunitat de fer grup, de passar-ho bé, no? Sí. I de reivindicar també. Que et pots expressar i et pots vestir com vulguis i tal. Carnaval, una festa que no deixa a ningú indiferent.